Fa més anys que duc. Mira l'acció que han fet els veïns. Jo només el que us demano és que sigueu conseqüents. Ja on és ara dos. I amb l'altre lloc. Que sigueu conseqüents amb el que vau signar. M'agrada això. ¿Qué tal? Dile a la Pilar. Això de l'amor. Subvenció del programa LIFE de la Unió Europea. La Comissió de Medi Ambient del Congrés dels Diputats va aprovar per unanimitat el 22 del 6 del 2005 una proposta